Cap de setmana sense competició futbolística a causa de la celebració de carnavals en alguns indrets de Catalunya, tot i que alguns equips de la comarca ripollesa van aprofitar aquestes dates de descans per recuperar partits ajornats. És el cas del Club Futbol Ripoll, que va golejar per 5-0 a l'Atlètic Olot en un maig corresponent a la jornada 13. Els ripollesos van deixar sentenciat l'encontre ja a la primera part, perquè van marxar al descans guanyant per 4-0. Els locals van mostrar un molt bon joc davant la seva afició i sumen 3 punts que els serveix per escalar posicions en el grup 27 de quarta catalana. Ara són 13ens amb 22 punts. Partit bastant plàcid, hem fet una molt bona feina, sobretot a la primera part. Hem tingut la pilota pràcticament tot el partit, hem gaudit d'ocasions, no hem patit gaire i crec que hem fet una bona feina per guanyar els 3 punts. També va recuperar un partit ajornat l'Efec Vall del Ter, que corresponia a la jornada 12. Les del Ripollès van empatar a 1 en el camp del Club Futbol Camallera, les líders del grup 4 de la Lliga Femení Amateur de Futbol 7. Amb aquest punt, les jugadores que entrena Joan Sala són quartes empatades amb les terceres, que és l'Atlètic Ripoll. I aprofitant que no hi havia Lliga, la Unió Esportiva Campdevànol i la Unió Esportiva Camprodon van disputar un amistós per no parar el ritme competitiu. En un duel amb moltes rotacions, els campdevanolencs es van imposar per 2-0.